El Lleida Esportiu continuarà una setmana més com a líder en solitari després de guanyar per la mínima al Sant Andreu. Un gol d'Eki a l'inici del maig va donar 3 punts importants que han de servir per donar confiança als blaus després de la desfeta a la Copa. A més, l'equip va tornar a vèncer a domicili després de 2 derrotes consecutives. Feia 35 anys que el Lleida Esportiu no guanyava el Narcís Sala, però l'equip d'Imanol Idiáquez ja s'està acostumant a trencar maleficis i millorar registres històrics. Els blaus ja havien avisat en la prèvia que afrontaven el partit amb una motivació especial després de l'eliminació a la Copa. Van sortir a per totes i només van necessitar 2 minuts per avançar-se al marcador. Raúl Fuster executava un llançament de falta que Eki rematava el segon pal. Quedava tot un món per endavant, però el Lleida va saber gestionar bé el partit. Només l'actuació individual de Nuja posava en perill l'entramat defensiu dels d'Idiáquez, però Sant Andreu no va poder concretar cap de les seves oportunitats. Pau Torres va respondre quan l'equip ho necessitava. I els barcelonins van veure com se'ls anul·lava un gol per fora de joc. Eren però aproximacions esporàdiques davant un Lleida que tenia controlat el partit i que va saber mantenir l'avantatge al marcador. Osado, ja a les acaballes, va tenir l'oportunitat de fer el segon, però no va estar encertat en la rematada. En un campo complicadísimo, seguramente va a sacar poca gente puntos de aquí contra un muy buen equipo, que seguramente está confeccionado para lo mismo que nosotros, para estar arriba. Creo que el equipo después del viaje del miércoles, de la paliza, llegar a las 5 de la mañana, de la derrota, ha vuelto a estar de pie desde el inicio y me parece que és per alabar l'actitud i el comportament dels xicos. Els blaus acabarien guanyant un partit que es manté com a líders en solitari i que serveix també per trencar la mala dinàmica com a visitant.